Hola, bona tarda. Avui des del restaurant La Xina de Barcelona us farem el bacallà negre amb agradols d'esvergínies. Us presento els ingredients. El primer és el bacallà. El bacallà negre és poc usual aquí a la zona de Catalunya, perquè és un bacallà del Mar del Nord i treballa o viu molt a les profunditats. Llavors tenim l'esvergínia, la farina per enfarinar-la i fregir-la, el sèsam, la mel, la soja i l'aigua. Ara, per elaborar aquest plat, us presento el cuiner, en Jason. Hola, bona tarda. Que us el farà. Primer enfarinem l'esvergínia i la posem a fregir. Paral·lelament, al mateix temps, també farem la reducció de soja, mel i aigua. Un cop això estigui ben reduït i agafi una consistència així melosa, el retirarem. L'esvergínia hem de fer que es dori bé per les dues bandes. Mira, ja tenim l'esvergínia escorreguda. Llavors ara passarem a la segona banda del plat. Posarem la mel a la planxa i començarem a daurar el bacallà. El bacallà negre, les propietats que té és un bacallà, el treballar més a les profunditats, és molt més melós que el bacallà normal. En el cas que no el trobéssiu al mercat, el bacallà es pot substituir pel bacallà normal, el de salat, o el bacallà fresc, o l'abadejo, vull dir, qualsevol aniria bé. Passa que aquest aconseguim una textura molt més melosa. Mentre ara anem daurant bé el bacallà, li tirem també... Això és important que vagi agafant la mel, perquè fa una miqueta de crosteta i ens dona també aquest punt que volem donar amb la soja i la mel a l'agradols aquest del plat. Bé, ara... Ara ja per acabar una mica ja l'elaboració de la planxa li tirem una mica de soja de l'almíbar que teníem abans. Hem posat les esvergínies a dintre la vaporera i el bacallà ja ben doradet amb la mel. Ara un cop això agafem i el posem a coure al vapor. L'hem tingut 3 minuts a la vaporera, el bacallà ja està, i ara passarem a acabar el plat. Tan sols és espolvorejar amb una mica de sèsam i el germinat de ceba. Això, ara si el portéssim a la taula el tornaríem a tapar perquè mantingués tots els aromes que té la cocció i, bueno, esperem que us hagi agradat. Bona tarda. Bona tarda. Paul and Silas bound in jail, had no money for to go their bail. Keep your eyes on the prize. Hold on. Hold on. Hold on. Hold on. Keep your eyes on the prize. Hold on.